Moltes empreses del Garraf han incorporat aquest any un sistema de plaques solars per poder compensar els increments que ha tingut l'energia. La Federació Empresarial del Gran Penedès considera aquests passos positius, però insuficients, perquè no asseguren, diuen, l'autoabastiment de la pròpia empresa. La patronal del territori creu que s'ha d'avançar en la transició energètica i s'ho ha marcat a l'agenda de l'any vinent. Avui passarem balanç anual empresarial amb la FEC, que també considera que l'especialització en determinats sectors donarà moltes oportunitats al territori. Què tal, com estan? Doncs coneixerem de seguida quins són aquests reptes empresarials al Gran Penedès de cara al nou any i al futur més proper. Ho farem en un dijous on també hi ha d'altres aspectes destacats en clau de territori, com les al·legacions que presentarà Vilanova al pla director urbanístic que dibuixa el futur creixement de l'àrea metropolitana de Barcelona per evitar que la ciutat en pugui rebre conseqüències negatives. En les seves al·legacions, moltes d'elles treballades conjuntament amb l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità, Vilanova reclama mesures per desenvolupar el seu potencial i millores en matèria de mobilitat, tant en tren com per carretera. I encara en matèria de mobilitat, l'Associació del Transport Públic alerta que mantenir les bonificacions universals sobre el transport públic pot acabar repercutint en la qualitat del servei si s'apliquen sense tarifació social. Ahir l'Estat, recordem, confirmava que prorrogarà els descomptes al transport públic durant tot el 2024. Els bitllets de Renfe seran gratuïts per als viatgers habituals i les tarifes de l'Autoritat del Transport Metropolità continuaran rebaixades a la meitat. I ens fixarem avui també en una idea per regalar aquests dies molt vinculada a la cultura popular del Garraf. Parlem de les figures de goma del bestiari i de les cercaviles. L'empresa Sitgetana de Vallada està enllestint a correcuita els últims encàrrecs d'aquestes dates nadalenques, que és quan més ninos es venen. La iniciativa va sorgir l'any 2015 perquè a Sitges no hi havia gegants de goma i avui ja tenen figures de festes de tot Catalunya. En esports ens fixarem en el balanç dels primers 3 mesos de competició d'un club patí Vilanova que amb Alexis Castro a la banqueta ha trobat l'estabilitat desitjada. El tècnic que porta 5 partits al càrrec ha portat l'equip a la part alta de la taula i a la lluita per l'ascens. I acabarem avui amb una proposta cultural per aquests dies que es prorroga a la Sala Vilanova. Parlem de l'exposició dedicada als 50 anys de trajectòria de la companyia de teatre de titelles L'Estaquirot, que allarga el seu llarg viatge fins al 7 de gener. Una exposició ideal per compartir en família aquests dies de festes i per endinsar-se en el seu peculiar univers. Doncs l'economia del Garraf tindrà bones expectatives de futur si es consolida l'especialització en àmbits com la cadena del fred, els semiconductors o l'economia blava. Són conceptes que hem sentit al llarg d'aquest any empresarial que ara tanquem vinculats a aspectes estratègics de futur que es plantegen al territori. Aquesta és la visió de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que manté un to crític també davant l'emergència climàtica. La seva presidenta assegura que no es fa prou en matèria de transició energètica, un dels reptes per al futur més proper. Moltes empreses del Garraf han incorporat aquest 2023 nous sistemes per generar energia i reduir així la factura elèctrica. La guerra a Ucraïna va fer disparar els costos energètics i la inflació es va enfilar a nivells molt alts. Aquesta circumstància ha fet que moltes empreses hagin fet el pas aquest 2023, però malgrat això la presidència de la patronal, el Gran Penedès, ho considera un pas inicial, però no definitiu. Jo crec que encara s'ha de fer un pas més endavant per poder fer front als reptes que tenim sobre la taula pel que fa a energia. Es fan passos molt petits, tot allò que s'està fent no és suficient per cobrir les necessitats energètiques de l'empresa, tampoc és suficient per poder millorar l'evolució negativa que tenim al món i, per tant, aquí s'han de fer passos importants endavant, passos molt grans.
La Federació Empresarial del Gran Penedès ha obert aquest any una nova oficina per assessorar les empreses perquè puguin fer la transició energètica. Sant Pere de Ribes està fent una aposta per convertir-se en un referent en la innovació en la cadena del fred i promou un hub empresarial al voltant d'aquesta indústria liderada per ACO. L'empresa MSTEC ha adquirit una de les dues naus de Mahle per instal·lar la seva producció, però també per facilitar que la recerca en l'àmbit dels semiconductors es concentri tot a Vilanova i la Geltrú. La capital del Garraf també aposta per especialitzar-se en l'economia blava, que posa en valor tota aquella activitat econòmica que es mou al voltant del mar. I en l'àmbit formatiu, fa uns dies es va anunciar que Vilanova seria la seu de tots els estudis ferroviaris que s'impartiran a tot Catalunya. La Federació Empresarial del Gran Penedès considera que aquesta especialització ha estat una de les grans notícies d'aquest any i que donarà els seus fruits en els propers. El món empresarial avui en dia és així. O ets molt bo en un tema concret o desapareixes. És a dir, és importantíssim ser competitiu. La competència és molt, molt important i, per tant, has de ser molt especialista i molt bo i molt innovador en tot allò que fas. En el balanç de l'any, la Federació Empresarial també ha donat per bona la dada de l'atur, que amb una taxa del 10% de la població aturada indica que es tanca aquest any amb una de les xifres més baixes dels últims anys. I encara en clau de territori, Vilanova ha presentat al·legacions al Pla Director Urbanístic Metropolità, un pla que fa una nova ordenació urbanística i de serveis sobre els 36 municipis que integren l'àrea metropolitana de Barcelona. Ni Vilanova ni la resta de municipis que integren l'anomenat arc metropolità formen part d'aquesta àrea metropolitana, però consideren que es poden veure afectats per les conseqüències que pot tenir el nou pla. L'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità, de la que en forma part Vilanova, com dèiem, ha treballat en els darrers mesos en un conjunt d'al·legacions perquè ara els diferents ajuntaments les presentin, incorporant les singularitats de cada població. A nivell general, el que no volen aquestes ciutats és que el nou planejament de l'àrea metropolitana generi un desequilibri entre un centre, amb tots els serveis i infraestructures, i una segona corona de municipis sense instruments per consolidar el seu potencial i amb greus mancances en aspectes com la mobilitat. Les al·legacions van encaminades, sobretot, a reclamar un diàleg entre els diferents territoris per evitar greuges i impactes negatius entre si. Es demanen també més infraestructures de mobilitat per al conjunt de la regió metropolitana de Barcelona. A nivell més específic, el document d'al·legacions propi que presenta Vilanova incorpora les seves demandes habituals en matèria de mobilitat tant per carretera com en tren i reclama que es tingui en compte el potencial propi de la ciutat perquè Vilanova no es limiti a rebre creixements residencials que no tenen cabuda en altres ciutats. I ara que parlàvem de mobilitat, ahir l'Estat, recordem, confirmava que prorrogarà els descomptes al transport públic durant tot el 2024. Els bitllets de Renfe seran gratuïts per als viatgers habituals i les tarifes de l'Autoritat del Transport Metropolità continuaran rebaixades a la meitat entre els descomptes del propi Estat i els que apliquen les comunitats autònomes i els ajuntaments, tot i que pujaran de preu amb l'entrada d'any. Avui, però, l'Associació del Transport Públic alerta que mantenir aquestes bonificacions pot acabar repercutint en la qualitat del servei si s'apliquen a tots els viatgers sense tarifació social. El govern espanyol informava ahir que continuarà bonificant el 100% dels bitllets de Renfe dels trens de mitjana distància i de Rodalies de Catalunya i també seguirà aplicant la rebaixa als transports autonòmics, que és del 30% i que se suma al descompte del 20% que hi afegeix i manté l'ATM, que permet viatjar a meitat de preu amb els títols de transport integrat més utilitzats. L'ATM ha aprovat a pujar el preu del transport públic a la regió de Barcelona en un 6,75%, però després de l'anunci del govern espanyol acabarà de decidir abans d'acabar l'any els canvis en les tarifes del 2024 i a partir de quin dia es podran aplicar. Així doncs, les ajudes al transport públic es mantindran tot el 2024 per a tota la població, una mesura que ja ha comportat un increment dels viatgers aquest últim any. Des de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic, però, creuen que mantenir aquestes bonificacions universals pot acabar repercutint en la qualitat del servei. Creiem que fer gratuïts almenys Rodalies, l'autobús
de llarg recorregut doncs, no posen en risc la sostenibilitat del sistema de transport públic, del sistema de finançament. I, per tant, nosaltres creiem que s'hauria de fer tarifació social, és a dir, que s'hauria de fer gratuït o fer aquesta política de rebaixes només a les persones que realment ho necessitin, no per tothom. I ara canviem de qüestió, i aquestes festes nadalenques, un dels regals en clau local que més rebran els infants del Garraf serà segurament els gegants i el bestiari de goma de la comarca. L'empresa sitgetana de Vallada està enllestint a correcuita els últims encàrrecs, que aquestes dates és quan més ninos es venen. Els gegants del Carnaval de Solsona, els gegants de Sitges o els dracs de Vilanova i la Geltrú són algunes de les figures de goma que més demanda tenen, sobretot ara, per Nadal. La iniciativa va sorgir l'any 2015 perquè a Sitges no hi havia gegants de goma. Això va fer que, després de veure altres models de gegants en miniatura per Pamplona, Edgar Comas decidís crear la versió del gegant de la vila de Sitges. De mica en mica va anar creant noves figures i cap a l'any 2021, després d'un any sense festes majors per la pandèmia de la Covid, l'empresa va fer un boom. Aquí hem tingut l'any del Covid, l'any de la pandèmia, que bueno, un parell d'anys que es va aturar també festes majors i tot. Hem tornat molt més forts, realment. Doncs, nosaltres vam continuar fabricant a mesura del possible durant aquests mesos que tot estava aturat. Doncs, amb les restriccions al principi doncs, vam parar totalment. I quan vam tornar a arrencar va ser quan va tornar el boom. Clar, la gent amb ganes de festa major, de carnavals, doncs, una mica com ha passat, no? Que a l'estar dos anys aturats totalment, doncs s'ha tornat a agafar amb molta empenta. Des d'aquell moment, l'èxit no ha parat i l'empresa creu que encara creixerà més, perquè cada cop tenen més sol·licituds de nous ninos de goma, sigui d'ajuntaments o d'entitats festives. De fet, actualment estan col·laborant amb el Carnaval de Solsona i durant uns quants anys totes les noves figures que estan traient són les d'allà, tot i que reconeixen que cada nen vol les del seu municipi. Les criatures volen el del seu poble, la seva ciutat, i a partir d'aquí comencen un col·leccionisme que normalment comencen per aquests del Carnaval, perquè mouen els braços, són molt divertits, són més còmics, i llavors, a gust de cada nen o cada nena, no? Doncs, si li agrada el drac de Girona perquè té 7 caps, o si li agrada el drac de Vilanova perquè és més brillant, és a dir, el tenir cadascunes característiques, o els gegants de Borges Blanques perquè ell és un soldat molt guapo i la geganta Llibertat també és molt bonica, llavors depèn de cada nen, no? O cada nena, que et diuen el Charlie Rivel perquè és un pallasso, això en funció de gustos. Tots aquests ninos els dissenya l'empresa de Vallada i es fan a uns tallers artesanals d'Alacant. La majoria de vendes són online, tot i que també tenen diferents punts físics arreu del país. Algunes d'aquestes botigues estan fins i tot a Navarra i al País Basc. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i tot a l'esport. Patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. I en esports avui és dia per repassar l'inici de temporada del primer equip del Club Patí Vilanova, que després de molts alts i baixos sembla que ha trobat la millor versió just abans d'aturar-se. Amb Alexis Castro a la banqueta, els vilanovins estan millorant a marxes forçades i estan convertint-se per mèrits propis en candidats a l'ascens. Aturada de Nadal més que merescuda per un Club Patí Vilanova que les ha viscut de tots colors per arribar a finals de desembre trobant la seva millor versió, tant sobre la pista com en forma de resultats. A principi de temporada l'equip estava cridat a ser un dels rivals a batre de la categoria, però amb Jordi Costa a la banqueta l'equip va tenir altibaixos en un inici molt complicat. La poca consistència defensiva, sobretot jugant a fora, i el desencert a les jugades a bola aturada van fer que l'equip mai aconseguís ser regular i la situació va desembocar en la renúncia del tècnic després de la lamentable derrota a casa contra el Ripoll per 0-1. La marxa de Jordi Costa i l'arribada d'Alexis Castro, que ha mantingut a Gerard Vergés d'assistent, ha portat l'estabilitat desitjada i ha tret la millor versió de tots els jugadors, una versió individual i grupal que el tècnic vol seguir veure creixer. Yo lo que creo es que verdaderamente este equipo necesita crecer un poco a la hora de cabeza. Yo creo que es un equipo que si hacemos las cosas bien podemos optimizar las sensaciones de estar en el partido, de mandar, de yo quiero un equipo hecho. Y me encanta cuando veo que faltan 5 minutos y la gente sigue defendiendo, sigue poniéndolo
eso es un equipo, cuando mete gol uno u otro, pero el equipo está, yo noto cierta, es especial este equipo en eso, es muy joven, pero esa chispa la tienen. Vamos a intentar optimizar eso, vamos a intentar crecer a la hora que no haya debacles como la de San Cugat, que vamos a perder partido seguro, pero estando en la pista, que es lo único que yo voy a soñar y desear para trabajar por ello. 6 partits amb 5 victòries i una derrota, 24 gols a favor i 12 en contra. És el balanç de l'equip d'Alexis Castro, que l'han portat a la part alta de la taula i a les places del play-off d'ascens. Una dinàmica clarament ascendent i una aturada que anirà a les mil meravelles per recarregar piles. Pararemos, queremos, lo hemos mantenido un poco, o lo hemos hablado tanto Gerard como yo con el preparado físico. La semana que viene sí que vamos a entrenar, pero haremos un parón del 20 al 27 y luego empezaremos a retomar porque hasta el 14. Va a ser una pausa activa porque yo creo que es el momento ideal para, sin ninguna exigencia a nivel de fines de semana, poder optimizar esto. La tornada a la competició serà el 14 de gener, a pista del Cerdanyola B, en l'última jornada de la primera volta que decidirà si els vilanovins juguen o no la fase final de la Copa Generalitat. I pel que fa al bàsquet, avui també fem una mica de balanç de la vintena d'aquests de la comarca que té repartits a les diferents categories de territorial de la Federació Catalana. Per sota dels dos primers equips masculí i femení del Samà i d'una primera catalana on Ribes i Sitges estan a la part alta, aquests dies ja anirem també desgranant les seves trajectòries, el Garraf compta amb una nodrida representació on, com és lògic, fins al moment es reparteixen bones i no tan bones notes en aquest primer tram de la temporada. Fora dels focus de la Supercopa, Copa Catalunya i Primera Catalana, l'equip de bàsquet comarcal de major categoria és el femení del bàsquet Ribes. Les de Vic i Marcos, que viuen una època de transició, ja sense Laura Mateos i amb un equip de veteranes i joves que volen agafar més protagonisme, estan a la zona baixa de segona catalana. Van arrencar la Lliga amb 5 derrotes, van tallar aquella mala dinàmica guanyant el sènior B del CBT i a Valls, però ara han arribat a l'aturada encadenant 4 derrotes més. Resultat, zona baixa. Per sota, encara en bàsquet femení, el sènior B del Samà conviu en solitud amb un equip farcit de talent jove a primera territorial. Va arrencar molt bé, 4 victòries en els primers 5 partits, però després problemes. El triomf en l'últim enfrontament abans de l'aturada davant del Natació Terrassa B va tallar una mala dinàmica de 4 derrotes. Estan a la zona mitja amb balanç negatiu, 5 victòries, 6 derrotes. El bàsquet femení el tanquen els 4 garrafencs de segona territorial, encapçalats per un Sitges encara invicte, 10 victòries en 10 jornades, amb un molt bon Roquetes, zona alta, 8-2. També el Club Nou Bàsquet Vilanova està en balanç positiu, 6 victòries en 10 partits. El Ribes B, en canvi, només n'ha guanyat 3. I pel que fa al bàsquet masculí, l'emoció arrenca a primera territorial. El Roquetes de Joan Pozo és líder. Només ha perdut un partit, a pista del bàsquet Llor, i n'ha guanyat 10, molts amb marcadors d'escàndol i marcant territori en els derbis. A la zona mitja estan Sama B i Club Nou Bàsquet Vilanova, i la decepció és un Cubelles amb molts problemes, que després d'encadenar 9 derrotes està cué. A segona i tercera territorial queden repartits 7 equips més, tots sèniors B i C. A segona, Roquetes B i Sitges B conviuen a mitja taula amb rendiment un pèl millor pels roquetencs, en part gràcies a que es van endur al derbi, a Pinsbens, durant el mes de novembre. Pel que fa a la tercera territorial, repartits en dos grups, gran temporada per Sitges C i Ribes B, que estan molt a prop dels primers llocs, i pitjor, o molt pitjor, pel C del Roquetes i pels sèniors 2 i 3 del Club Nou Bàsquet Vilanova, que tanquen els respectius grups. I acabem avui amb una proposta cultural per aquests dies que es prorroga a Vilanova. Parlem de l'exposició dedicada als 50 anys de trajectòria de la companyia de teatre de Titelles l'Estaquirot, que acabava aquest 30 de desembre i que allarga el seu viatge fins al 7 de gener. Ha estat una de les notícies destacades de l'any, amb la Creu de Sant Jordi que rebia la companyia vilanovina en reconeixement a la seva trajectòria, una de les més emblemàtiques del teatre de Titelles del nostre país. Una exposició ideal per compartir en família aquests dies de festa, fins passat Reis, per unir la màgia de Nadal amb la d'aquest recorregut vibrant i acolorit mitjançant imatges, objectes, vídeos, escenografies, màquines fantasioses i un peculiar animalari. El llarg viatge de l'Estaquirot convida el visitant a fer un passeig a través del seu univers fins al 7 de gener a la Sala de les Voltes del Centre d'Art Contemporani La Sala a Vilanova i la Geltrú.
Doncs fins passat Reis hi ha temps per endinsar-se a la sala en aquest univers tan peculiar dels estaquirots en els seus 50 anys de trajectòria professional. Un apunt cultural amb què ens acomiadem avui. Tanquem edició aquest dijous. Demà, com sempre, els esperem amb més a Canal Blau. Que vagi molt bé. Gràcies per ser-hi.